vull agrair molt a Tirant lo Blanc que hagi acceptat este bloc d'honor, perquè les seues reflexions, els seus treballs, tota la seva documentació i tot el que heu de continuar fent perquè no hem arribat a les nostres fites és molt important. Però amb el permís dels consellers, d'alcaldes, que en veig molts, alcaldesses, responsables del grup parlamentari, síndic del grup parlamentari, m'haureu de permitir, perquè per a mi el més gran és Paco Cabanes, un homenatge de la pilota valenciana. Se'n recordeu quan aquella campanya sí a l'ús de la nostra llengua, ell va firmar, i quan li feren una campanya indigna, ell va estar ahí defensant la pilota i la nostra llengua. Moltes gràcies, Paco, perquè eres un crac. I este país, si fora més just, més reconeixements tindria el nostre gran Paco Cabanes. Escolteu, hem vingut del nord, del sud, de terra endins i de mar enllà. Hem vingut amb els companys en els que compartim projectes de tot l'estat, en els que heu fet un bon treball en el grup parlamentari mixt. Però en aquests moments hem de dir, així solemnement, que des de l'any passat que vos vaig anunciar que Compromís seria el motor del canvi, hem complit la nostra paraula. Som el motor del canvi i hem conquerit per a la decència, el valencianisme, l'esquerra i el progrés, la Consell i la Generalitat Valenciana. Ho hem fet. I ho hem fet i hem sigut aquest motor. I jo vos demane, perquè sabeu que estem compromesos en l'acord del Botànic, un acord positiu, important, necessari per a marcar un full de ruta on estem compromesos tres forces polítiques. Però hem de donar suport a un govern, al nostre govern. I vos he de dir que en estos 100 dies s'ha fet més per recuperar la decència, l'equilibri, rescatar persones, ajudar a les empreses, millorar la situació d'indecència que teníem, que en estos 20 anys que el seu objectiu de les polítiques de dretes del Partit Popular era destruir el nostre poble. No ho han aconseguit. I per tant el treball que s'està fent des de la vicepresidència, en Mònica Oltra, en Rafa Climent en Economia, en Vicent Marçà, en Elena Cebrián, en tots els consellers, en Carmen Montón, me'ls oblidaré algú segur, però bueno, no passa res. És el nostre govern, el govern del canvi, i que sàpiguen que tenen el bloc i el Compromís com una punya per a traduir positivament aquesta acció de canvi que tant necessitava el nostre país. Anem a estar ahí. I li anem a dir a Rajoy una cosa molt clara, per a que ens entenguen, que ahir estiguessin finestrat. Senyor Mariano Rajoy, la paella no té cigrons. Que n'hi ha arrossos valencians molt bo, l'arròs al forn, però la paella no. I és una indecència que el president del gobierno de España no hagi rebut al president de la Generalitat Valenciana. És una falta de respecte no al president de la Generalitat, al govern i a tot el poble valencià. I és una vergonya que encara n'hi hagi alguns valencians i algunes valencianes, afortunadament cada vegada menys, que aplaudeixen a aquestes polítiques que ens han empobrit, que ens han privat d'un correcte finançament, que ens han privat d'unes inversions públiques territorialitzades que necessitem per a recuperar-nos com a poble. No ens representeu, ens heu afonat com a poble, però el poble valencià recuperarà un Compromís, perquè tenim un compromís amb el nostre poble. Baldo, has sigut la veu digna del nostre poble, ens has representat a totes i a tots, i de la mateixa manera que en aquest grup mixt ho has fet, imagina el que faràs acompanyat per més valencians i valencianes en aquest grup parlamentari valencià, perquè volem fer història i perquè volem fer una cosa molt important, no continuar sent discriminats com hem estat en els últims 20 anys o més, en falta d'inversions, en falta de finançament, perquè això ens ha empobrit i els valencians no tingueren pes en aquesta transició, no comptarem amb nosaltres, venien així a menjar paella, amb cigrons. Però no comptarem, i ara hem de dir ben clar i ben alt,
som un poble digne i anem a ser protagonista de les nostres vides. I per això necessitem tindre força, com ara tenim en el govern valencià, en el Congrés dels Diputats, per a representar este poble, perquè ells no ens representen. I per això necessitem aquesta força. I l'anem a tindre. I l'anem a tindre, Quique. I els joves que participeu en el projecte del País Valencià, clar que sí. Volem més democràcia i volem més compromís, perquè volem un compromís cada vegada més fort, que ens representi a totes i a tots, i ho anem a aconseguir. Ahir donarem un pas en aquesta direcció, un pas molt important, un pas per a aconseguir un acord d'una candidatura valenciana ampla, inclusiva, protagonitzada per la societat civil, per les dones i homes que participem d'un projecte ample per aconseguir aquest objectiu, amb voluntat d'un acord ample, un acord que no excloga ningú, perquè totes les energies són necessàries. I per tant la nostra proposta és una proposta de consens, positiva, per a poder traduir tota aquesta força que té este poble en aquest grup parlamentari propi. I li ho direm a Pablo Iglesias, no és el moment del patriotisme de la sigla, és el patriotisme de les dones i homes que volen construir, més enllà de les acords cupulars, un gran projecte polític, un nou espai valencià de progrés per a que este poble tinga cara i ulls. No ens conformem a estar en un subgrup de no sé on. Som un poble digne. Tenim un projecte per a este país. Ens estimem el País Valencià. I la nostra lleialtat no és a una sigla, és a unes persones, a unes dones i a uns homes i a un projecte positiu de País Valencià. Som un gran poble, som una nació i volem ser protagonistes de les nostres vides. I compartir, clar que sí, amb la resta dels pobles d'este estat i compartir per a evitar que les polítiques de dreta i centralista continuen arruïnant-nos. Perquè el que està en aquests moments en joc és que tenim un espai de 150 diputats de la dreta dels platós de televisió i la dreta que ens ha governat i que ja li queda poc. I tenim un altre espai de 150 diputats del Partit Socialista i de Podemos. I en aquest espai de 50 diputats els valencians han d'estar, perquè si no, no serem protagonistes, perquè si no estarem subordinats, perquè si no estarem invisibilitzats. I per tant, en aquest espai de 50, compartir projecte d'un estat plurinacional, hem d'estar amb els gallecs, és de veres o no, Laia, hem d'estar amb els catalans, hem d'estar amb els bascos, hem d'estar a la gent de Navarra, de Jeroavall, hem d'estar amb els companys de Més, de Mallorca, de les Illes Balears, amb tots aquells que volen construir un estat plurinacional. I si no tenim l'instrument no estarem. I estarem com un poble unit. Una persona m'ha dit, i m'heu dit algunes vegades, però liderar és això. Liderar és unir el nostre poble. Liderar és evitar que ens dividisquen. Hem de buscar consensos. I per això nosaltres diguem que no entrarem en cap polèmica estèril. I les nostres senyes d'identitat són les nostres senyes d'identitat, compartides en el nostre poble. I per això, on hi hagi 4 barres, ahí està la nostra senyera. Clar que sí. I acompanyàvem el nostre alcalde, Joan Ribó, i bramaven. Els que fa 12 anys mos tiraren de la marxa cívica bramaren, eixos feixistes i eixos nazis. Però el poble valencià va aplaudir al nostre alcalde portant la senyera de la ciutat de València. I el van aplaudir moltíssim. I ahí estava tot compromís, unint al poble nostre, vertebrant-lo. No entrarem en batalles perdedores. Tenim la partida molt clara, sabem on volem arribar. I acabe. Fa molts anys que sabem on volem arribar. Moltíssims. I en aquest trajecte, en aquesta gran marxa que hem fet avui, rememorant el que han fet els nostres avantpassats, Jaume I, que fa 777 anys, que ens va donar carta de naturalesa sobirana, ens va donar uns furs i un regne. Hem acompanyat en aquesta travessia molts patriotes, a molta gent que ho ha donat tot,
que s'ha arrossegat i caminat entre la pols, com heu fet avui vosaltres, com Francesc de Paula Burguera. Una persona digna, una persona nostra, un patriota, una persona gens sectària, que va saber cooperar, va saber unir, va saber vertebrar per a configurar espais de confluència valenciana i que l'altre dia acomiadarem. I l'acomiadarem amb tots els honors, amb els honors d'aquelles persones que l'hem acompanyat en aquesta travessia. Va morir arruïnat, però una cosa que té molt clara, va donar una lliçó que perdurarà en els temps de fidelitat al seu país i al seu poble. Eixa fidelitat i eixe compromís que tenim al nostre poble està per damunt de tot. Per tant vos dic, visca el Bloc, visca Compromís i visca el País Valencià.